tindrà un paper clau. Llavors, l'estructura de la xerrada, el que faré serà una primera introducció, un primer recull de, per contextualitzar una mica el problema de quin és el passat, la dinàmica d'aquests paisatges mediterranis en els quals es contextualitzen aquests incendis. Posaré aquesta pregunta, o aquesta pregunta de fet és una mica l'eix de la xerrada, i coneixem el passat, coneixem molt sobre els mecanismes i els processos i sabem cada cop més sobre què determina aquesta, què ha determinat en el passat la dinàmica dels paisatges, però amb aquesta informació podem anticipar el futur, com podem veure cap a on aniran aquests paisatges, quina és la nostra responsabilitat o la nostra possibilitat d'actuar sobre aquest futur en els paisatges. No? Llavors treballaré o explicaré breument algunes de les eines en les quals estem treballant i s'està treballant a nivell de recerca per tal de començar a integrar aquests elements i començar a imaginar aquests paisatges i sobretot des d'un punt de vista de presa de decisió, és a dir, quin pot ser l'impacte de les decisions que prenem ara sobre aquests paisatges del futur. Estem veient que molts dels elements que determinen els paisatges i els incendis dels quals estem parlant tenen un origen anterior en decisions locals o regionals o globals de les societats en el passat. Per tant, com podem fer aquesta integració? I per acabar amb aquesta integració final, que també té un component no només ecològic, òbviament, no només de dinàmica, sinó de reflexió social. Llavors, també per contextualitzar, perquè algunes de les xerrades abans han sigut una mica catastrofistes, aquests són els paisatges forestals que tenim ara, vale? En general, tenim molt bosc, encara que alguns ens cremi, que nosaltres tenim més bosc, però per contextualitzar, no sabrem com seran els boscos d'aquí, els nostres paisatges forestals d'aquí 50 anys, menys d'aquí 100 anys, però sabem com eren fa 100 anys, això sí que ho sabem. I eren, segurament és com alguns potser s'imaginen els boscos amb un impacte brutal del canvi climàtic. No? Així és com estaven fa 100 anys i així és com estan ara. És obvi que això, aquesta dinàmica, aquest canvi, està relacionat amb canvis socials i també interaccions entre aquests canvis socials, socioeconòmics, a diferents escales i la resposta ecològica de les espècies, no? Una interacció. El que sí que és veritat és que amb els paisatges mediterranis la component humana, la component de la dinàmica del sistema relacionat amb l'activitat humana és molt forta. En el cas dels paisatges mediterranis, no tampoc ni entraré molt en detall, però sí que vull fer èmfasi en alguns dels processos claus que han determinat aquesta dinàmica, sobretot durant el segle XX, una pressió de pastura molt forta, en general, un lligam del sistema forestal amb el sistema agrícola, que determina, òbviament, treu biomassa del bosc i determina una estructura determinada, diguem, determina l'estructura de les masses forestals, una extracció de biomassa addicional, en aquest cas, per exemple, de la producció de carbó, sobretot més focalitzada en carcínies, en roures i alzines, que òbviament també extreia biomassa del bosc d'una manera a gran escala, i tota la part aquesta més agrícola, això també és un altre exemple d'aquestes fotos que ens donen informació sobre el passat, una zona cremada on podem veure perfectament què és el que hi havia abans. Per tant, no totes les zones forestals actuals eren bosc o estaven cobertes per arbres fa uns quants anys. Clar, què passa? Què tenim? Tenim un col·lapse del sistema socioeconòmic a escala regional degut a un canvi socioeconòmic global en el qual els recursos que s'extreuen o que consumeixen les societats passen d'un component molt més local, els recursos han de venir de les rodalies, als recursos que necessita la societat ben arreu del món. Per tant, els que són menys eficients ja no s'extreuen directament de les societats més locals, més rurals, i això provoca, així resumint molt, un col·lapse de les societats rurals en moltes zones, òbviament no a tot arreu, i és un procés que té molts detalls, però resumint, és obvi que això és el que ha passat. No? Això què passa? Que obliga que hi ha moltes zones més marginals de producció que s'abandonen, el bosc la recolonitza, sobretot aquestes espècies més pioneres com els pins,
Tenim una, també, òbviament, uns decrements, unes disminucions en les estacions de pastura d'aquesta zona, que veiem com, per exemple, en zones dominades per carcínies entra els pins quan aquesta pressió disminueix, i òbviament tenim al final un sistema, bàsicament en general, un sistema forestal molt en desequilibri, que ve d'un canvi a gran escala amb la dinàmica, amb masses relativament joves, molt sensibles a pertorbacions, òbviament també al foc, no? Amb una escassesa bastant patent, excepte en zones segurament més de muntanya, però fins i tot en aquestes zones de masses forestals més madures, més estructurades des d'un punt de vista d'edats, per exemple, no? Llavors, aquesta dinàmica socioeconòmica que impacta directament l'estructura de les masses coexisteix, i tampoc em faré llarg amb això, amb altres dinàmiques que tenen altres escales, l'escala clima, l'escala global, per exemple, a nivell del clima, on això coincideix amb un increment de temperatura mitjana a la zona mediterrània i una disminució de precipitació que potser s'accelerarà o no en el futur, però que òbviament té influència sobre la dinàmica de creixement dels arbres, però també sobre el règim de pertorbació com el foc, no? Aquesta bomba explosiva, que també ja ha estat mencionada abans al Paco Lloret, el que fa és provoca una acceleració o un canvi molt patent del règim de pertorbacions a partir dels anys 70. Òbviament, el foc estava en el sistema, era part del sistema, no solament del sistema ecològic, sinó del sistema socioecològic de moltes àrees rurals de Catalunya. Però a partir dels anys 70, aquests canvis, aquestes noves coexistències de factors en el territori provoquen un canvi en el règim de pertorbacions, de manera que entre el 70 i el 75 i el 2000, aquest és un mapa que també ja hem vist, l'impacte dels grans incendis a Catalunya creix de manera exponencial. El fet, tenim un sistema que està canviant, un sistema que canvia el tipus de bosc, un context climàtic que també està canviant, provoca un nou règim d'incendis, que també és inestable en si mateix, el qual provoca que en un context també, per exemple, de canvi socioeconòmic en les àrees urbanes, un impacte diferent sobre el bosc i un element urbà cada cop més important, i també, òbviament, la societat reacciona en aquest tipus d'impacte sobre el paisatge i implementant sistemes d'extinció cada cop més eficients que són un factor més que afectarà aquesta dinàmica. Per tant, el que tenim és una dinàmica en general que està fora de l'equilibri, que té un component social i econòmic molt forta que interacciona amb la dinàmica ecològica, i no crec que hagi disminuït, sinó que ha canviat. El component aquest humà, directe, l'activitat humana ha canviat des d'un punt de vista. Doncs abans hi havia una utilització més directa, ara introduïm, afectem o influenciem els sistemes forestals indirectament a través dels processos d'extinció o a través d'economies més relacionades amb el turista, amb el turisme, més terciàries, etcètera, no? Però el que tenim és un sistema sociològic que està canviant i que impacta sobre el sistema forestal de maneres diferents. Aquest és un altre exemple, una d'aquestes fotos on podem veure l'històric del paisatge en els últims 100 anys, segurament, les zones agrícoles que es van colonitzar, una primera el van colonitzar per pi blanc, un primer incendi que va deixar aquest arbre, aquests dos peus van sobreviure, i un segon incendi que ha cremat aquest regenerat després del primer. Tenim una mica l'expressió, la visió de la història del paisatge. Ara, com seran aquests paisatges en el futur? Volia posar aquesta diapositiva, que és una... Alguns de vosaltres ho reconeixereu o reconeixereu, la gent d'aquesta diapositiva, sobretot els que esteu més a prop, perquè els que esteu més lluny segurament no. Vam fer un workshop a Solsona amb gent que ha treballat sobre modelització, resposta de boscos al canvi global en general, amb la pregunta aquesta: com serien els boscos mediterranis del futur? I amb gent que en teoria sap molt de com responen
als boscos, a diferents components del canvi global, vam fer aquesta pregunta, la meitat de la gent va dir que serien més o menys com són ara, i l'altra meitat va dir que serien molt diferents de com som ara. I vam dir, ostres, doncs anem bé, no? Què passa? Que no és fàcil saber com seran els boscos del futur, és molt difícil saber. El que vam intentar és començar a veure quins són aquells elements que necessitem per anticipar com seran aquests boscos del futur, com seran aquests paisatges del futur. El primer que vam veure que era un element clau és que no sabem quins seran aquests elements o aquests esdeveniments catastròfics que provocaran grans mortalitats. No sabrem, perquè sabem que quan un bosc es crema, els arbres es moren, però no sabem quants focs hi hauran, quin serà aquest tipus de foc, però tampoc sabrem com seran altres elements, altres components, no sabrem com exactament quanta biomassa s'extraurà del bosc, o si hi haurà una nova crisi i es recuperaran zones agrícoles. Hi ha molts elements que afecten directament els nostres paisatges forestals que no sabem exactament com seran en el futur. Per tant, i si són d'una manera o d'una altra, la gent pot imaginar que els boscos seran d'una manera o d'una altra. El segon element que no coneixem amb certesa és que és l'element ecològic. Sabem que quan un arbre es crema, es mor i pot regenerar o no pot regenerar segons quina sigui la seva ecologia, els seus trets vitals. Però hi ha molts elements que no sabem exactament com respondran en aquests nous impactes climàtics tan extrems, per exemple. O sabem relativament poc fins i tot de com components faunístics afecten la regeneració de les carcínies a grans escales, i això té a veure, per exemple, amb com algunes de les nostres masses de carcínia, de roures o d'alzines, s'estan recuperant després justament dels abandonaments de finals del segle XX. No? Llavors tenim incertesa en alguns processos ecològics que determinaran la resposta d'aquests sistemes en aquests components del canvi global que tampoc coneixem del tot. Va? Tenim diversos diferents elements d'incertesa. Una de les primeres coses que els investigadors en ecologia forestal fan és dir, escolta, si tenim, de moment sabem que el canvi climàtic s'afectarà, ho hem vist, d'una manera molt forta, els boscos, a més tenim molta informació sobre projeccions de canvi climàtic, especialment explícita, tenim molta informació sobre això, a més a l'escala a la que treballem, diferents escales espacials, podem intentar fer relacions entre on estan els boscos ara en relació al clima, projectar aquestes relacions i veure on estaran els nostres boscos, les nostres espècies dominants d'arbres en el futur, i veure que, per exemple, això és una representació de la riquesa d'espècies forestals a Espanya actualment, i això és una projecció amb diferents escenaris de canvi climàtic de la riquesa d'espècies en el futur, amb algunes prediccions bastant negatives, no? Però és una manera de fer-ho. Aquesta seria l'actual. El problema és que aquest tipus d'exercicis ens donen informació, ens comencen també a moure l'objectiu del nostre èmfasi cap al futur, i han tingut molt èxit a l'hora de generar debat, i segurament alguns de vosaltres que sou gestors, doncs tothom us pregunta, ostres, què hem de fer per adaptar-nos al canvi climàtic. El problema del canvi climàtic és que no vindrà sol. Els boscos, com hem vist en els últims 100 anys, reaccionen a molts elements de manera conjunta. I per tant, el repte que tenim és integrar i tenir eines que de manera explícita ens permetin avaluar totes aquestes interaccions. Sense això serà molt difícil. Com això igualment és difícil, podem començar a prioritzar i a integrar alguns dels components que ens poden semblar més rellevants, per exemple, perquè són els que han estat actuant de manera més forta sobre els paisatges actuals. Per exemple, a nivell d'integrar, doncs, com el canvi climàtic afecta el règim de pertorbacions, i com aquest règim de pertorbacions interacciona amb els canvis d'ús, amb l'abandonament, amb l'ús del bosc, com aquest ús i aquests incendis afecten o determinen l'estructura del bosc, l'espècie dominant i, per tant, aquest tipus de boscos que tindrem en el futur. Aquest és un dels tipus d'exercicis que hem estat fent en els darrers anys amb instituts com el Centre d'Energia Forestal de Catalunya i el CREAF, intentant generar
el que diem models de paisatge, que no fan res més que intentar començar a veure de tota aquesta, de tots aquests coneixements adquirits a nivell d'ecologia forestal, de com responen les espècies, com rebroten, com responen les pertorbacions, però també a com funcionen, quina és la relació, quins són els determinants principals del règim d'incendis, integrar tota aquesta informació, de manera que podem començar a tenir eines que les escales a les quals funcionen aquests processos, escales de paisatge àmplies, regionals, nacionals, puguem veure quins poden ser els efectes d'algunes decisions. Algunes seran decisions que seran d'escales globals, decisions relacionades amb els canvis de climàtics, però altres decisions seran a altres escales, com qüestions relacionades amb les polítiques d'extinció o relacionades amb la gestió forestal. Llavors, aquest tipus de, per exemple, el model que aquest tipus de models, com el que pretenen és, nosaltres tenim, comença a tenir eines concretes en les quals nosaltres tenim un mapa forestal, tenim informació sobre que descriu d'una manera senzilla els nostres paisatges forestals a partir de les espècies dominants, per exemple, i el que volem és actualitzar aquesta informació, d'alguna manera introduir de la mateixa manera que tenim mapes que ens diran quin és el clima del futur, per exemple, mapes de projeccions derivades de diferents exercicis de modelització, tenir projeccions que ens diguin com seran aquests paisatges forestals, com actualitzaran aquests paisatges forestals en diferents combinacions de pressions determinades. No? Per exemple, en el nostre cas, amb aquests primers passos que estem fent, doncs, el que intentem és generar aquesta dinàmica de paisatge, actualitzar aquest mapa a través d'incorporant la dinàmica foc, per tant, la propagació del foc, la dinàmica de descripcions més o menys concretes del règim d'incendi a través dels patrons d'ignició, de propagació, i un submodel de vegetació que ens dona informació, per exemple, de com responen les diferents espècies forestals al foc. Hem vist que un dels elements clau de la resposta que hem après des del 94, o segurament abans en alguns casos, és que no sempre hi ha regeneració directa, no sempre es recupera, hi ha el paradigma de la successió, en alguns casos els boscos regeneren bé, en altres no regeneren bé i existeix una transició cap a una espècie diferent. Si la freqüència d'ignicions canvia, també pot ser que, per exemple, espècies que regeneren molt bé, com el pi blanc, no regenerin tan bé. Hem intentat integrar aquests elements claus que determinen la dinàmica del bosc amb aquests models. Intentant utilitzar també informació sobre informació estadística per incorporar règims, descripcions dels règims d'incendi que després podíem veure o analitzar com responien aquests canvis. Per tant, tenim aquest un primer intent d'integrar elements per veure com aquests elements de manera conjunta afecten el paisatge. Senzillament podria posar un d'aquests exemples justament és aquest de la transició cap a altres espècies, en el cas de moltes àrees de la Catalunya central dominades per pinassa o per pi roig, en els quals moltes zones no només, en algunes zones sí que regenera el roure, però en moltes zones no regenera cap espècie arbòria. Per tant, són transicions molt més fortes cap a zones que ara mateix no tenen cap coberta forestal. Llavors, el que fem també en el cas del submòdul d'incendis és intentar aprendre dels que en saben i intentar treballar amb qüestions relacionades amb el comportament del foc, a implementar aquells elements que ens semblen claus per exemple, de la propagació, que puguin interaccionar amb aquestes estructures forestals i que podem implementar un dels elements claus que ara determina els nostres paisatges, que són les polítiques de supressió i d'extinció que implementen els bombers o la societat en general. No? Llavors, per exemple, el que fem és, clar, això és estem parlant de règim d'incendis, nosaltres no, aquests models doncs, reprodueixen milers d'incendis durant molts anys, per tant, el que ens interessa són patrons generals, però el que sí que fem és que cada un dels incendis doncs, òbviament té una ignició que depèn d'una probabilitat d'ignició, i aquests incendis, això és un model literal de gravacions, això simula un paisatge en zones agrícoles i zones forestals, aquests incendis el que tenen és una propagació doncs, que té a veure amb la topografia i amb aquesta vegetació.
I per tant, doncs, des de la ignició es propaguen seguint aquests patrons que nosaltres coneixem, no? El que sí que hem fet, per exemple, és integrar la supressió d'una manera explícita en el qual els incendis poden veure reduïda la seva mida, vale? Segons diferents elements, segons diferents eficiències o efectivitats del sistema d'extinció. És una manera de resumir un procés que sabem que és molt complex, però aquest és un dels elements claus en aquest tipus d'integracions, era integrar molts processos, mantenir un equilibri entre els processos. De manera que el que podem fer és, a partir d'un règim d'incendis inicial, podem veure com el sistema d'extinció interacciona amb els canvis en el paisatge i amb qüestions relacionades, òbviament, amb el canvi climàtic, que ara us ensenyaré, per obtenir mapes, no? Mapes, aquesta actualització que dèiem nosaltres dels paisatges, possibilitats de futur que venen derivades de la implementació de tots aquests processos. En aquest cas tenim els incendis inicials, òbviament, doncs cada aplicació del model cap al futur generarà nous incendis amb nous impactes sobre el paisatge. No només només tenim map aquí, no va estar aquest incendi, sinó que això genera, canvia el paisatge, que en alguns casos canviarà l'espècie dominant i òbviament això tornarà a interaccionar o això determinarà les futures possibilitats de que això es cremi o de que aquí un incendi es pugui parar, etc. La idea és que aquí hi hagi una interacció entre processos i per tant podem tenir eines per avaluar decisions concretes. Per exemple, doncs tenir mapes més concrets a partir d'aquesta metodologia. Hi ha metodologies que potser tenen mapes similars, no? Quina seria la probabilitat de gran incendi forestal també de 500 hectàrees en 20 anys. Això es pot fer de moltes maneres, però es pot fer a través d'aquest tipus d'aproximacions. En el nostre cas també el que hem fet és, aquesta seria la ratlla blava, seria l'àrea cremada amb els últims, bueno, entre el 75 i l'any 2000. Els nostres models reprodueixen bastant bé el que s'ha cremat a Catalunya en aquella època. Òbviament, i això és important, és que el règim d'incendi no és el règim d'incendi, és una possibilitat d'interacció. Per tant, nosaltres quan nosaltres integrem aquests processos en un model, no tenim un mapa, tenim molts mapes, perquè no, poden haver incendis a molts llocs, i per tant, fins i tot, si reproduïm el que va passar entre el 75 i el 80, doncs podien haver passat moltes coses. La mitjana està més o menys amb aquesta part blava, que és el que es va observar. Però llavors el que podem fer és veure què passaria amb un increment de canvi climàtic. Tots aquests sets el que fan és que augmenten, com havíem vist abans, el número d'anys, d'estius, amb condicions adverses, i per tant augmenten el risc d'incendi. Aquestes altres caixetes el que representen són diferents opcions relacionades amb l'eficiència del sistema d'extinció. És a dir, diferents capacitats del sistema d'extinció per contenir la mida dels incendis. El que veiem és que en alguns casos, per exemple, si comparéssim aquests casos amb una eficiència molt alta, òbviament el número de l'àrea anual cremada baixa molt. En aquest cas això és rellevant, perquè una de les coses que hem estat comparant és què ha passat des de l'any 2000. El que s'ha cremat des del 2000 fins al 2012 no es pot explicar a partir dels processos que havien entrat en els models anteriors. Només ho podem explicar amb un increment molt gran amb l'eficiència del sistema d'extinció, una mica en la línia d'algunes coses que el Paco Lloret ha comentat, no? Clar, llavors això que ens diu, que tenim més de processos, no? Però tenim un procés de canvi climàtic que augmentarà el risc d'incendi, segurament va cap a que es cremin més coses, tenim altres processos relacionats a la dinàmica clima-vegetació que no sabem ben bé cap a on van, però tenim sistemes d'extinció cada cop més eficients. Òbviament no sabrem què passarà aquí, però el que sabem és que el rang potencial és molt gran. Vale? Llavors això el que obre és que, com a mínim ara comencem a tenir, i òbviament estem al principi, tenir eines que ens permetin integrar això i ens permetin posar números a totes aquestes qüestions que tots ens preguntem, que és que què passa si
canviem el sistema d'extinció, si som més eficients, si hi ha canvi climàtic, com interaccionen aquestes coses o què passarà si comencem a extreure biomassa a gran escala dels boscos. Hem fet alguns primers anàlisis i hem d'extreure molta biomassa dels boscos per tenir algun efecte sobre els incendis. I aquest també és un altre missatge important. L'escala a la qual aquests processos estan actuant necessiten una actuació molt gran per part de la societat. Llavors aquí és l'última part de la meva xerrada, que és justament com, que, o sigui, què més necessitem a banda de treballar, de tenir eines que integrin aquests processos. Això ho podem anar fent a nivell de comunitat científica, col·laborant amb altres agents. El que no podrem fer és veure quins són aquests elements socioeconòmics, quin és el futur socioeconòmic del país, i quan dic el país vull dir el país sense estricto, tots aquests elements socioeconòmics que afecten el país. No? I sabem que seran diferents del passat, sabem que abans hi havia... L'activitat humana influenciava els paisatges d'una certa manera, a nivell agrícola és molt patent, a nivell forestal també és molt patent, però està clar que no tornarem segurament a gran escala a utilitzar els boscos de la mateixa manera, i a gran escala els estem utilitzant de noves maneres, la societat urbana està utilitzant els boscos d'altres maneres. Per tant, sabem que no sabem exactament com serà, i tothom té molt a dir, però sabem que serà diferent, i això per mi és clau. Sabem que necessitem que hem d'intentar imaginar quins seran aquests factors que afectaran, que influenciaran tots aquests elements que acaben de manera combinada actuant sobre els boscos, i necessitem que saber què volem dels nostres boscos. Algú també ha actuat, anomenat el més important és l'objectiu que tenim, no? De com podem actuar, quin és l'objectiu de les actuacions. I a vegades tinc la sensació que no, col·lectivament no sabem encara què volem dels nostres boscos. I aquests factors, per tant, tots aquests factors s'han de discutir a diferents nivells, i aquesta integració, aquesta discussió de factors no s'acaben de fer. I aquestes eines que tenim, a part dels models, però aquests models no ens serveixen per aquesta pregunta, les eines que tenim són la generació d'escenaris. I amb això ja acabaré. La generació d'escenaris és una activitat col·lectiva, és un intent col·lectiu d'imaginar aquest futur i, per tant, de quina és la combinació d'elements, de factors, que influenciaran en aquest futur en un territori a diferents escales. I és justament el que hi ha al darrere dels escenaris de l'IPCC, dels escenaris de canvi climàtic. Els escenaris de canvi climàtic no són escenaris només bàsicament climàtic, són escenaris que imaginen un futur determinat, que hi haurà més gent, que el món funcionarà d'una certa manera i que, per tant, si funciona d'una certa manera, hi haurà més carboni, hi haurà més activitat econòmica i això afectarà el clima. Aquests exercicis a escales més nacionals, locals, els necessitem perquè l'únic que canviarà no serà el clima, seran moltes altres coses. I aquests són el tipus d'exercicis que s'han fet a nivell de l'IPCC, que s'estan intentant fer en moltes escales, en molts altres països, i que penso que aquí a Catalunya hauríem d'intentar començar a posar les peces. No? L'exemple aquest del canvi climàtic és també molt patent, però penso que es pot aplicar en el tema dels boscos. No? És a dir, aquesta és la població humana, el 1900, l'increment de població, i el que hi ha darrere dels escenaris climàtics, és a dir, que hi hagi més o menys activitat humana, i que aquesta activitat humana s'articuli de manera o una altra. El que està clar és que aquesta activitat i aquest impacte no serà com el 1900, no serà com el 1950, serà completament diferent. I llavors necessitem eines per incorporar aquesta informació, escenaris i després eines per veure quins són els impactes de tots aquests elements. I òbviament això després té una translació en el clima. De fet, justament ara, i amb això ja acabo, hi ha un intent de traslladar totes aquestes reflexions de generació d'escenari climàtiques, que és l'IPCC, a una iniciativa internacional, que és l'IPBES, que és la Plataforma Intergovernamental de Biodiversitat i Serveis Ecosistèmics, que ha començat durant aquest any i que justament té com a objectiu intentar treballar a nivell nacional i amb els governs, amb els diferents agents, per generar aquest tipus d'escenaris a diferents escales. I per tant, i ara ja acabo, o sigui, una mica aquest objectiu final de treballar de manera integradora, d'intentar treballar amb aquesta generació d'escenaris que només aconseguirem
construir com a eina de treball conjunt sí és un objectiu conjunt de diferents àmbits i per tant diferents, inclou diferents àmbits ecològics, socials i econòmics i per tant a veure com la necessitat de traslladar aquesta imatge al final, amb això ja acabo, de passar d'aquesta visió més de passat, d'utilitzar aquest passat com a referència per la gestió, a canviar de paradigma i treballar amb una visió de futur, perquè és el futur el que estem decidint ara en cada una de les nostres accions. Gràcies.